La degeneració macular associada a l'edat és una de les causes més comuns de ceguesa als majors de 50 anys als països occidentals. Només a Espanya, un 15% dels majors de 70 anys la pateix. La Barcelona Macula Foundation Research for Vision, dirigida pel doctor Jordi Monés, té un únic objectiu: dedicar-se a la realització i recolzament de la investigació en malalties de la retina i de la màcula que causen ceguesa i que no tenen un tractament eficaç. Però per poder solucionar aquestes patologies encara sense cura, són fonamentals tres aspectes convergents. D'una banda, la conscienciació sobre la gravetat d'aquesta malaltia. D'una altra, la conscienciació sobre la necessitat d'investigar. I, per últim, els recursos necessaris per dur-ho a terme. El doctor Monés, oftalmòleg, retinòleg, investigador expert mundial al seu sector i director de l'Institut de la Màcula i de la Retina i de la Barcelona Macula Foundation, treballa dia a dia amb el seu equip en la investigació per trobar solucions a aquestes patologies. La recerca feta els últims anys ha aconseguit erradicar la principal causa de ceguesa legal. Ara cal fer-ho amb altres malalties que no tenen tractament i que afecten a moltes persones i que un dia podem ser cadascun de nosaltres. A la Barcelona Macula Foundation investiguem per trobar solucions. Per aconseguir-ho el més aviat possible necessitem la teva ajuda.